Quan mantinc que el català em va demanar un vídeo parlant sobre la consciència lingüística, tenia molt clar que parlaria sobre les xarxes socials. Ara estic començant una altra vegada de nou, però fa cosa de 4 anys vaig començar a crear tota mena de contingut en català. Vídeos de YouTube, documentals, un podcast en català a Spotify... Amb tota la bona fe del món, diversos amics em van dir que seria molt millor que ho fes en castellà o en anglès, que així arribaria molta més gent i guanyaria molt més ràpid seguidors. Però per mi, el més natural era parlar en la meva llengua materna. I sí, dic llengua materna, malgrat que sé que estan intentant que aquest terme desaparegui i se substitueixi per termes tan poc humans com llengua inicial o llengua primera. També perquè vaig tenir la sensació que cert sector polític o ideològic s'havia apropiat del que també era la meva llengua. I és que la llengua catalana és la llengua de tots els catalans. El català també és de Torres i Bages, és d'Eugeni d'Ors, és de Josep Pla, de les dones intel·lectuals que publicaven a principis del segle XX a la revista noucentista Feminal, però també de les mestresses que van transmetre la llengua als seus fills i als seus nets. I quan vius la teva llengua materna amb aquesta llibertat, amb aquesta pau, amb aquest amor, la gent del teu voltant ho percep. Vaig començar a rebre missatges per Twitter i Instagram de gent de Madrid, d'Andalusia, de tots els llocs d'Espanya i Sud-amèrica, gent força conservadora, per cert. I tots em deien el mateix. El catalán es una lengua preciosa, lo entiendo casi todo, pero no la dejes de hablar. I no ho penso fer.